Catalunya, la xifra de matrimonis s'ha estancat en els últims anys. En canvi, ha pujat el nombre de parelles de fet, Berta Torrades. Què està passant? Mira, segons el Col·legi de Notaris, que ens ha passat xifres oficials, aquest 2023, més de 30.000 persones es van constituir com a parella de fet a Catalunya. Això és un 25% més que l'any anterior, i el que ens expliquen és que en els últims anys estan constatant una tendència a l'alça. Cada vegada hi ha més gent que es vol constituir com a parella de fet. En canvi, les estadístiques ens diuen que el nombre de matrimonis ha anat baixant des de la democràcia, i en els últims 10 anys Catalunya està al voltant dels 27.000 matrimonis l'any. Raquel Iglesias és vice degana del Col·legi de Notaris de Catalunya. O sigui, és molt més senzill la constitució de la parella, de les parelles de fet. Entren dues persones, diuen que són parelles de fet, estan empadronades al mateix domicili i tu creus que són parelles de fet perquè estàs parlant amb ells i ho veus i ho fas en aquell moment, li dones la còpia, ho presentes al registre de parelles estables i en 48 hores o 72 hores estan inscrites. I la gran pregunta, no? Què és millor, casar-se o fer-se parella de fet? Els experts ens expliquen que cada vegada hi ha menys diferències, sobretot aquí a Catalunya. A Catalunya és que estan molt equiparats els efectes del matrimoni i els efectes de la parella de fet, però això no és així a la resta de les comunitats autònomes. Estan molt equiparats els efectes successoris i patrimonials també, però no totalment. O sigui, les parelles de fet no tenen règim econòmic matrimonial perquè no hi ha matrimoni. O sigui, no hi ha comunitat de guanys o separació de béns. Hi ha separació de béns perquè són dues persones independents, però no és un règim econòmic. Per cert, Marina, avui que a partir de les 12 parlarem de separar-se als 60 anys. Sí, eh? Una curiositat. A veure. Ara que ens fixàvem en els matrimonis i les parelles de fet, en l'última dècada la xifra d'espanyols que s'han casat més enllà dels 60 anys s'ha duplicat.